Pasqual ha estat una de les persones més estimades dintre del món dels escacs pel seu caràcter afable i generós. Era un habitual de tornejos homologats i compaginava les seves partides amb la tasca de fotògraf. Sens dubte, ha estat la persona que més fotografies ha pres durant competicions d'escacs a Catalunya. I no només feia bones fotografies, sinó que sabia transmetre el sentiment i el pensament dels jugadors en els seus excel·lents retrats. Molt estimat pels organitzadors de tornejos, als quals cedia gratuïtament les seves magnífiques instantànies. Donava un valor afegit en els campionats en els quals feia les seves fotografies i després les publicava a internet a l'abast de tothom. Era un enamorat dels escacs i per això va crear el seu blog, on publicava les millors partides de cadascun dels jugadors més destacats que passaven per Catalunya. D'aquesta manera promocionava el món dels escacs, donant a tothom la possibilitat de gaudir d'aquestes instructives partides. Li encantava la relació de l'art i els escacs, i aquesta afició el va portar a escriure un llibre titulat Peón come a Duchamp, el ajedrez como arte, sobre el llegat artístic del pintor francès Marcel Duchamp. El seu web Viatge als escacs anava dipositant les seves perles de les quals gaudíem tots fins que, sobtadament, l'any passat ens va deixar, creant un buit insubstituïble en el món dels escacs catalans. Recullen la seva insígnia de plata, la seva família, dona i fills.